Aquesta és una de les portes que a principis de juliol s'obrirà per rebre el seu primer inquilí o inquilina. De fet, són 14 els habitatges que, com aquest, formen part d'un projecte entre l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni i la cooperativa Sostre Cívic per tal d'oferir als joves una vivenda amb un lloguer assequible. És una necessitat real. O sigui, amb aquests 14 pisos tampoc solventem la problemàtica que tenim a Calonge Sant Antoni de poder retenir la gent jove, perquè degut a que som un municipi eminentment turístic, el lloguer està focalitzat principalment als lloguers turístics. Llavors, el lloguer a Calonge Sant Antoni és un lloguer molt car, l'adquisició de vivenda és un dels municipis més cars de tota la província. Llavors, això fa que la gent jove, per un costat, perquè la feina o el nivell d'ocupació és un nivell d'ocupació molt estacional i per un altre costat que el tema de l'habitatge està car, ens costa molt retenir la gent jove. Amb el projecte sobre la taula actualment es realitzen les obres d'un edifici que era propietat d'una entitat financera i va patir diferents actes de vandalisme. S'està treballant perquè cada habitatge compti amb un rebedor, 2 habitacions, un bany, un menjador i també una cuina amb safareig. Segons fons municipals, al desembre es farà públic el procediment per accedir a l'ajuda i al gener Sostre Cívic portarà a terme la selecció dels candidats. La principal prioritat és oferir els 14 pisos als empadronats de Calonge i Sant Antoni menors de 35 anys. La prioritat seria gent jove, menors de 35 anys, del municipi de Calonge i Sant Antoni que estiguin empadronats un mínim de 2 anys en el nostre municipi. I després, si amb això no queden coberts els 14 pisos, entrarien altres perfils, sempre prioritzant la gent jove. Actualment el lloguer mensual al municipi es situa en els 581 euros. El projecte residencial, en canvi, oferirà als habitatges un 30% per sota del preu de mercat. Un cop finalitzades les obres i el procés de selecció, les previsions apunten que serà el juliol quan arribin els primers arrendataris.